absolutament parcial assumint el relat d'una de les parts. Menys mal que les imatges parlaran per si soles i esperem que els grups que li donen suport al govern no facin aquest relat de forma acrítica. Ara li passem unes imatges sobre les càrregues policials que es van produir en els dies post-sentència del Tribunal Suprem. ¿Qué hacéis? Que no es mal. Grábalo en YouTube. ¿Pero qué hacéis? Identifiqueu-vos com a policia. Bé, vam demanar la seva compareixença un dia després de conèixer la sentència del Tribunal Suprem. Ho vam fer perquè vam veure una violència policial desfermada que es va aplicar a l'aeroport del Prat en un dispositiu conjunt de la Policia Nacional i els Mossos d'Esquadra mitjançant el centre de coordinació. No sé per què no els hi han preguntat vostès a la Policia Nacional perquè segueixen el president Torra. Per altra banda, tres dies més tard, la directa va treure aquesta infografia en la que ens explicava que en tres dies ja hi havia 352 persones ferides, segons dades del propi SEM, i 66 persones detingudes, segons dades dels propis Mossos d'Esquadra, quatre d'elles en presó provisional. Una setmana després de la nostra sol·licitud de compareixença, Alerta Solidària feia públic un comunicat. Un miler de persones ferides, 600 documentades i una desena de gravetat. 200 persones detingudes i en aquell moment 24 persones empresonades que van arribar a ser-ne una seixantena fent un abús clar de la presó preventiva i a ordres de la Fiscalia General de l'Estat. Vostès se seguien coordinant amb la Policia Nacional. El balanç avui és demolidor. Com denuncia l'Observatori del Sistema Penal i Drets Humans, quatre persones amb pèrdua de la visió a causa d'un impacte de projectil de foam o de pilotes de goma, dues persones amb afectació o pèrdua de massa testicular. Múltiples vídeos i fotografies demostren un ús sistemàtic de les porres en contra de tots els reglaments i protocols establerts, cops de porra sobre de la cintura i inclús directament al cap, que podem veure clarament en els enregistraments. Llançament de bales de foam i pilotes de goma fora de forma indiscriminada cap a masses de persones concentrades pacíficament i apuntant directament al cap i al tors. Maltracte físic i psicològic, vexacions i humiliacions i violència explícita contra les persones detingudes. Cap dimissió, cap cessament i cap investigació immediata, efectiva, independent, imparcial i exhaustiva. La xarxa d'observadores Som Defensores ahir mateix en una roda de premsa va explicar els casos de vulneració de drets humans durant el període del 14 al 21 d'octubre. Van atendre 149 persones, 75 d'elles per agressions dels Mossos d'Esquadra, 18 casos de cops de porra al cap,
prohibits pels protocols policials, una reclamació històrica de les entitats en defensa dels drets humans. 54 impactes de projectil, 60% fuam, 40% bales de goma, 3 casos d'agressions per atropellament. Senyor conseller, per atropellament. Li preguntem concretament, i no volem que defugi aquestes preguntes, què en sap vostè de la lesió que va provocar un policia nacional amb una disparadora de bales de goma el 14 d'octubre a la planta 0 del pàrquing de l'aeroport del Prat? Suposo que hauran mirat les càmeres de seguretat. És cert que a l'hora i als jocs dels fets estaven actuant una unitat de la Policia Nacional a la que acompanyaven 2 agents de Mossos d'Esquadra que anaven amb pistoles de fuam? Han investigat aquests fets? Han emprès alguna acció al respecte? Sap quantes vegades han disparat els agents de Mossos d'Esquadra a la zona del cap a la gent durant aquests dies? Li consta alguna persona ferida per un impacte de fuam al cap el dia 18 d'octubre per la nit a la zona de Gràcia? Senyor conseller, què han fet davant de la pallissa absolutament gratuïta que van propinar els Mossos el dia 18 d'octubre contra una veïna a Barcelona? Què han fet davant de l'assalt d'un autobús de la línia N82 a Tetuán per part d'agents antidisturbis? Què han fet, senyor conseller, davant de les imatges d'agressions a periodistes degudament identificats? Vostè parla de violents, assumint un relat parcial. El 72% de les agressions que han rebut els periodistes són directament de la policia. Vigili quan parla de violents, perquè potser és un relat absolutament parcial. Què pensen fer davant de la connivència d'agents de Mossos d'Esquadra amb l'extrema dreta? En concret, els hi preguntem, han actuat davant dels fets del passat 18 d'octubre a Girona en què persones neonazis llançaven bengales directament dins de balcons amb estelades? Han investigat els fets de la plaça Artós de Barcelona? Què han fet davant de l'agressió que es va produir el dia 17 d'octubre d'un grup de nazis a un jove antifeixista a la Cruïlla entre els carrers Balmes i Rosselló a Barcelona? Vam veure com els amics d'una persona absolutament indefensa a Tarragona el 16 d'octubre van haver d'anar a rescatar-lo davant de l'omissió dels Mossos d'Esquadra mentre aquestes havien de lluitar contra les unitats antiavalots? Senyor conseller, 2 anys d'excepció, exili, presó, repressió indiscriminada, vulneració de drets civils, socials i polítics. La coneix molt bé. El govern avui segueix actuant com a braç executor de la repressió de l'Estat en contra del poble organitzat, aplicant violència desfermada contra les manifestants i persones concentrades i vulnerant els drets més fonamentals de la població. Ahir mateix en podem tenir un exemple a Meridiana, però també ho fa en contra de les veïnes que defensen el dret a l'habitatge. I, senyor conseller, ha dit vostè que no es pot criminalitzar per sistema, però és que aquestes pràctiques sí que són per sistema i sistemàtiques, i fa molt de temps que les denunciem. Potser si vostè hagués comparegut abans, potser si ens poséssim a treballar en una reforma del model de seguretat i de com entenem l'ordre públic, tot això no hagués passat i avui no hauríem de lamentar aquest estrepitós balanç que li hem exposat. Diputada. Volem, sí, senyor president, acabo. Volem ja que es faci realitat una de les reivindicacions de les entitats. Volem un observatori independent de control de les pràctiques policials i una reformulació del model. Gràcies, presidenta.